social, en una se caracteriza en la causa del regir. Así, el aplauso de la verde al dulce lanzador del alcoholín. Un representante del grupo.
Fort l'aplaudiment per a rebre la plaça de Manises, a Ontinyent, representant la comarca de la Vall d'Albaida, l'associació de gegants i cabells d'Ontinyent, aquesta figura del bestiari d'Ontinyentí, i la colla grup de percussió i dolçainer, la responsable d'interpretar la música del ball i la cercavila, composades per Saúl Gómez Soler, amiga del poble. Es caracteritza per balla en la processió de la Puríssima i en els actes en este acte. El mestre, el mano, el cor, l'avi, el cuiner, el negret i la xiqueta. Els acompanya el xilindrés i cabarets del Sant Agustí, amb música i ball propi. Participen Preguem, s'acosten a l'escenari.
1989, primer premi en el certamen internacional de bandes de música de València en la secció de bandes juvenils, en el seu director Francisco Alegre. En el any 2003, primer premi en el primer certamen de marxes mores i cristianes en la ciutat d'Oliva, a València, en el director Miguel Pelegrí Verdeguer. Del poble. Es caracteritza per